Dissabte, 13 de juny, s'ha fet la tercera edició de la Baixada del Berro, una marxa popular organitzada pels Diables. El recorregut anava des del cim del Matagall fins a Cardedeu, passant per Vallfornès, Cànoves i Sant Hilari. S'ha sortit a 6:45 del matí de l'estació de tren de Cardedeu i s'ha arribat a 2:45 de la tarda a la plaça Sant Corneli. Els participants s'han desplaçat en autobús fins al Montseny. Les persones que han participat es podien inscriure a l'Espai Tarambana o a l'Espai 31. Els caminants han hagut de pagar 20 euros i les places eren limitades. En aquest preu s'incluïa el menjar i la beguda que han compartit, coca i entrepans de botifarra. En el recorregut han participat 40 persones. Una bona experiència, baixem la gent, gaudeixen la natura, les muntanyes del Montseny, de Vallfornès, i ve molt xulo, el pla de cama, baixant i disfrutant, no? I bon temps, ha fet sol. S'ha arribat a Cardedeu, s'ha fet una paella conjunta en què han participat 30 persones més. La música ambiental ha dinamitzat el dinar de germanor que ha tingut lloc en un dia assolellat. S'ha tocat la gralla i s'han repartit uns gots com a obsequi. El proper 27 de juny hi haurà el proper acte en què el Berro sortirà als carrers cardedeuencs.